de Refrit Mallorquí, el podcast on l'humor i la crítica social se barregen com un còctel molotov. No sabem si farem diana o mos acabarà esclatant a ses mans. Avui un programeta circulatori, ja ho veurem, conduït per Antoni Adrover, així que res, jo ja me deixaré de sinònims i coses de però està molt ben introduït. Està molt ben filat, eh? Molt ben conduït. Molt bé, conduït ja ho he vist. Sí, la broma ja està. O sigui... Molt ben dirigit. Fa la broma en Joan, la faig jo. No, Tot malament, tot malament. Bé, Toni, què tens per nosaltres? Ajuda a la circulació. Bien, jo avui venc a presentar-vos una espècie de repàs. Per què? Perquè tots han tingut exàmens, tots hem fet un examen, que ens hem preparat molt bé, que hem estudiat moltíssim, que hem anat allà a l'examen, hem fet l'examen i així com em poden un peu de fora de la sala de l'examen, no sabien dir ni de quina assignatura era. Vull dir, allò m'ha passat d'anar convençut de que la resposta havia posat I believe in magic, i mentrestant els meus companys de fora estaven... 42. 42 a la data X o X a la data 42. Fora, bro, on passa això? Ai! O de xerrar de la part de darrere, dic. Quina part de darrere? Part de darrere? Lo típic de... Quin número t'ha sortit a la resposta 4? 432. Com que la bicicleta d'Anna Maria anava a 432 km per hora? Menys 432. Jo he de dir que en un examen a mi em va passar això. Jo, per exemple, jo vaig dir 5 i tots els altres deien no, era 10, 10, 10, 10. És l'únic examen que he provat en la meva vida sense copiar. I era correcte, i era jo que estava correcte. Quan surt te vaig sentir Moisés, liderats del pueblo. Sí, jo vos guiaré. A molts exàmens passa això, de que tu el fas i després te n'oblides. Vull dir, no saps en quin any va ser la guerra de successió. És igual. I l'examen de conduir no és una excepció. El de pròstata també intenta oblidar-lo. No, el de pròstata te'n sols recordar. A tu que t'ha donat 432. Quant de dits t'ha ficat? Com que un? Només un? Que vol també me n'han ficat un? Posa un altre. Si necessites mirar millor, obri'ns els forceps. Bueno, dale, que no us per això avui farem un repàs circulatori. Vale. Abans de començar, hem de recordar que tenim els nostres companys de Moixa que col·laboren amb nosaltres, en Refrit Mallorquí. Dir-vos que és una cervesa mallorquina, de bon de veres, local, que no ho hem acabat de... Bueno, no sé si... Tu vas xerrar l'altre dia amb ell en persona? Sí. Li vas demanar quants anys seguit ha estat guanyant el Premi Millor Cervesa Local? Pocs són. No. Siguin els que siguin, pocs són. No li has demanat? Li vas demanar molt la feien, però ja està. I on la fan? Dim, per favor, que és la banyera de casa. No. És un recinte un poc més petit i en tapadora. Oh, m'agrada. No, el fan... Bueno, fan la versió normal, crec que la fan a solla, i després... La faresta. La faresta la fan a Cat de Pera, que a la ratjada. Clar, perquè ja va més espicant. Vale. Crec que anava a sortir un cistè, perquè la faresta està allà dins. No, perquè ja els agrada més espicant, saben més de picant. Perquè tenen una... Allà de sa tenen una espècie de fórmula que la fa molt més... amb molta més graduació local, i clar, la moja Però faresta... la fórmula no se la poden passar per correu. No, però la fàbrica, o sigui, els deixen la fàbrica i ja aprofiten. M'agradaria que fos, és que s'ha de fer en aquesta cova, en aquesta banc, amb aquests graus d'humitat. Us hem dit una mentida, realment el programa no anirà sobre repàs circulatori, anirà sobre moixa. Ja hem xerrat molt sobre moixa, sempre tots els programes ho anem comentant, és una de les millors cerveses que podeu comprar, però no se pot comprar ni a cap superfície, supermercat comercial. No, gran superfície. Els heu de trobar a fires o mercats. Fires o mercats o botigues de proximitat, no? Sí, botigues de proximitat o un DM per Instagram @cervesamoixa. I si voleu que facin tant de volum com hem fet amb Moixa, però en la vostra marca, pues, contacteu amb nosaltres i mourem un pot de trull. Tenim molt d'espai. Teixits fiols. Vinga, pues, posem per aquí unes teles de llengo, jo què sé. Acceptam... Menjar també, no? Un poquet de... Exacte. Si mos voleu proporcionar berenar,
em posen... No volem dir llocs, però l'únic bo que hi ha per aquí és un restaurant que ens podria patrocinar. Escruce, que jo crec que no, publicitat... Però l'han no de dir en castellà, escruce. Més publicitat de la que ja tenen no li farem. Pues ens podeu patrocinar. Escruce, si voleu, ens podeu patrocinar, que aquesta greixonera és molt gran i està molt bé, però està també molt buida. Així que mos aniria bé un refrit mallorquí per aquí. Ara sí, seguim amb la secció. Bé, així com passa el temps i la data d'expedició del permís de conduir, se van oblidant els conceptes i les directius que se mos donen en aquesta teoria de circulació. Per exemple, avui en Joan se li ha oblidat quan s'han de posar o no s'han de posar les llums d'antiniebla. Tens raó, perquè ha conduït en Guillem, i en Guillem no sabia com fer-ho, i jo li he donat una proposta, el que ha obviat completament la meva proposta que li he fet. La teva proposta era anar més de 60 per una autovia. Aquesta proposta ha estat òbviada. Sí. I després jo li he dit que la darrera, si plou molt, que no veus, doncs la poses. Però és antiboira, no antipluja. Perdó, no, és que això és una cosa que... Bueno, espera, ja ho comentarem després, perquè potser surt per allà. No podem anar a xerrar. Ho poden comentar, sí. Les antiniebles, les antiboira, com se li diguin en català, són perquè te vegin en circumstàncies de poca visibilitat. Se li diuen antiniebla perquè en un principi la boira és tal, però si plou molt, d'això que plou tant que no veus en el cotxe davant, també les has de posar. Perquè fa la funció. Claro, és com si dius, no, és que aquest paracaigudes no el puc utilitzar si me tir, perquè no m'he caigut, m'he tirat. No, hombre, no. La qüestió és que estàvem venint a Manacor i no tenia clar si veníem a Manacor o a Mordor. O a Mordor. És que... Silent Hill. Valga la redundància. És que ja comencen bé més les dues coses. Sí. I hi ha moltes més paraules que també comencen amb M i se podrien relacionar amb... Monàrquia. Hi ha moltes. Monàrquia. Jo me'n venen alguna més divertida, alguna un poc més faltosa, i és dir que poden xerrar de caos circulatori. Bueno, digues. Millor xerrar d'això. Com hem dit, se mos van oblidant les normes de circulació i se van substituint per normes de barri. És a dir, quan arriba, segons mos diu la norma, quan arribes a un lloc estret, la preferència el té el vehicle en la superfície més gran. Sí? Això se diuen? Jo pensava que però com posava el codi... O amb més dificultat per maniobrar. Normalment, quan és més gran, té més dificultat. Un autobús... M'ho estàs dient en sèrio? Jo pensava que el codi, i t'ho juro, posava que qui té preferència són els BMWs. Bueno, clar. Que se va oblidant i se substitueix. Per què? Perquè els amos de BMW apliquen la llei de barri, que és que passa qui més ous tingui. Jo que com a ciclista això ni sabia que hi havia temes de prioritat i no sé què. Per en va. No hi ha examen per fer ciclista. Sí que és vera que jo he vist a la serra moltes vegades un cotxe que diu no, jo pas per la curva i veu un autobús i se queda l'autobús creuat, el cotxe a l'exterior de la curva i clar, ni un ni l'altre pot sortir perquè l'autobús necessita l'espai que ocupa el cotxe i el cotxe, l'únic que pot fer és tirar-se barranca baix. Sí, que me quadra això. Si és un cotxe... Si hi ha pegatina darrere, fa va. Sí. Pegatinada, tio. Ara tu tens l'escut del Mallorca i te diuen, no, vinga. Les pegatines del famili, saps? Bebé a bordo. Vinga. Va abajo. Segur que l'han apuntat a classes de natació, el nin. Vinga. Redolar, palma jump. Bé, després, clar, te trobes en aquesta gent espais, carreteres estretes, que passaré jo pels meus collons, i clar, hi ha el moment de turejar, quan estàs en una escoltat de l'altra, baixar la finestra, això és normal, és imbècil, tu ets més imbècil, passava allò... Però per això és necessari estar en un espai estret. No, però sol passar. O sigui, la ventanilla es pot baixar en qualsevol moment. Però és obligatori. Un espai estret és obligatori. I Claxon. Jo som molt fan de Claxon, Sí, i fer llargues i... Bé, quan qualcú fa alguna malament amb el cotxe, se li ha de deixar veure que ho ha fet malament. L'has de tocar. Sí, jo soc molt fan de que se senti interpel·lat. No, ho has fet malament i tota aquesta gent que està circulant per aquí ho ha de saber. Jo soc molt fan del claxon amb aquesta mínima, pum, claxon. Avui estic sol·licitat, Clar, i hi ha aquesta interpel·lació, aquest petit diàleg calmat, sossegat, en els que se'n recorden de molt de parents, d'un dels altres, i clar, se perd més temps
que si un s'hagués aturat i l'altre hagués passat. Efectivament, sí. Evidentment. I no ha passat mai, perdó, això de veure dos cotxes que estan, vull dir, morro en morro, a veure qui pot tirar més perquè l'altre no deixa, saps? En plan, kamehameha, xoque de kamehamehas. A mi m'ha passat d'estar així com tu dius i de dir, jo me n'aniré cap enrere perquè sóc una persona educada i no tinc pressa. Però el cotxe de darrere meu, no. Llavors, jo vull tirar cap enrere, el de davant m'apita, el de darrere m'apita i és tot un desastre. No sé si vos heu posat Sí, jo de vegades també em passa que no me sabria greu fer-me cap enrere, però jo faig gest de, bueno, ja m'he llest jo i que l'altre no ho faci, com, no, el manco fer un amago de, no, si vol, no, tranquil, que ja... Però, Sí, no, però és que n'hi ha... finges... Sí, tu dient, no, jo me'n vaig cap enrere i l'altre. És el que has de fer. Com que és el que has de fer? Carretera estreta, se diu que t'has de posar un costat i davant te fas llargues, com de, no, De fet, no, cabron. Hi ha carreteres estretes que és que també de frent fa com un poc... Sí. Que venga, o te lleves, reloj amenaces, sí. Això, cotxe de costat, freno de mà, 50 euros no passa. Un altre exemple d'aquesta llei de barri és a les interseccions. En els cruces. No en els de... No en els que mos podria patrocinar. Sinó en els encreuaments de camins, que qui té preferència és qui tingui més coratge de passar sense mirar. Sí, efectivament. Tal qual, sí. O sigui, si no mires, no hi són. I ja s'aturarà. No existe. Exacte, sí. Jo conec molta gent i he anat en cotxe amb gent... No tu, no te preocupis. Han d'arribar a Ara no. Justament, miro! Ell és a l'autopista i diu, no sé si aquest ciclista que va pel pom de dalt m'he d'aturar per deixar-lo passar. Però sí, jo he anat i se passa pena com a... Jo és que clar, també t'he de dir que els creuaments aquí a Manacor han de ser difícils, vull dir, cotxe per aquí, cotxe per allà, cabra per allà. Què preferiu? La gent que se tira, que en plan, que va a tot, o la gent que li fa por a tot? Per què arbre i el mateix? Jo preferesc la gent que va prudent per tot, perquè almenys sé que... Però jo la gent que va prudent, massa prudent per tot. Me posa molt mal sofrit també, Per favor, Tens alguna a dir-me? no hi ha ningú aquí. Pots anar... Quan t'adelanta una oca pel costat, a lo millor... Però i si és una oca? I si és una oca dopada? Bé, ho hem de dir. Anava en carretera cap a Manacor i en Guillem diu, en el Google Maps me posa 70. A la carretera de Manacor i nosaltres pots anar fins a 100. No, que el Google Maps me posa 70. Perquè tothom sap que Google Maps mai s'equivoca. Acte seguit, un senyal de pots anar a 100 i ell, ara sí. Bueno, perquè he vist la senyal. Bueno. Però tu, quan el Google Maps, tu estàs a 100 i jo te diu que pots anar a 60, tu el que has de fer és frenar de cop enmig de l'autovia, posar-te a 60 i després, quan t'adobres 100, posar-te 100 de cop. Posar-te zero. Frenes, què és el que m'ha dit? Amem. No m'has repassat. Dreta, esquerra, saps? Ara. Primera sortida o segona sortida? I el cotxe a vegades estressa. T'has d'aturar, surts un moment, mires tranquil·lament. Veig molt de ciste i crec que en sé de dos que al pròxim programa vindran caminant. El pròxim no crec. En el pròxim no. Però pot ser més que bé, digues. Bé, la meva intenció d'avui era fer un poc de repàs de què punyetes se fa a les interseccions. Una assassina. Sí. Vale. I per això avui he duit un poc de suport tècnic. Madre mía, quin despliegue de Mira això, pa! He fet una espècie de croquis, no sé si sabeu. Sí. Com més cap a la Sí, no sé quina càmera està així. Jo crec que aquella càmera és la que millor t'ho veu, Sí. Sí, perquè la general no es fa reflexos. Però aquesta va bé, Aquella. Així, Uf, ASMR, això, aquí fregant contra la cadira. Val, bien. Això és una intersecció que pot ser qualcun llorencí conegui. Que justament és una intersecció que jo he parlat molt, perquè la que va... El Sant Llorenç. Dona cap primera, sí. Ve de València. Ve de València. No. Un vial estret que ve des del sud, el mateix que se diuen els jonquis, me posa aquí un vial estret des del sud. Sí, anem a dir que el mapa, començant des de baix descrivint-lo, hi ha una via unidireccional que puja cap a dalt, estreta. Des de l'est i l'oest, o sigui, dels costats, venen... O sigui, perdó, important. Anant de baix a dalt. El vial del sud té un se diu el pas.
D'acord. Va, però tots sabem que els pobres el seguim el pas... Espera, Guillem, que estan descrivint Això el passa mapa. gent que no mira el vídeo, és super radiofònic. Sí, anem a intentar fer-ho el millor possible. Vinga, Començant des de baix, una via d'únic sentit que puja cap a dalt amb un C del pas pintat en terra i una senyal de separat. La senyal, sobretot. Bueno, però pintat en terra o tu ho tens pintat? Jo l'he pintat, no me'n record si se diu el pas i ja està, però bé. Després, de l'oest i de l'est, hi ha dos vials de doble sentit de circulació amb un stop cadascun. Que no estan a la mateixa altura. Estan a diferent alçada. Efectivament. El de l'est està una miqueta més a dalt. I després, pel nord, hi ha un vial de doble sentit de circulació en el qual no hi ha cap senyalització. Però veig que tu has posat com un petit quadrat en el Això és una columna. És una columna que estranya encara més el pas. Que xerrarem després, suposo, aquesta columna. Aquí, aquest pas, s'estrany pels dos costats. Perquè entenc que això de voreres no hi ha cap vorera. No, això, bé. Essent Sant Llorenç, jo supos que les voreres no... Això és una casa. Això és una casa. I les senyores s'hi ponen a la fresca. En el nord-oest tenim una casa que impedeix la visibilitat. En el sud-oest no hi ha res que impedeixi, en el sud-est tampoc hi ha res que impedeixi, i en el nord-est també hi ha una paret que impedeix visibilitat. Vale, d'acord. Bé, Què més tenim? Situats. Sí. Ara aquí ja vos demano. Sí. En el cas hipotètic, Sí? qui tindria preferència? Vale, hem de dir una cosa que no hem dit, que les dues interseccions que entren a damunt aquesta línia recta de conducció tenen dos stops. Sí, ho he dit. Clar. Ah, ho has dit? Sí, que tenen stop. Tenen Ho stops. escolta, Sí. Però bé, està bé repetir-ho perquè són stops. Són stops, vale, i això ja mos diu... Sí. Jo he de dir que pens que els que venen del nord tenen preferència en tot. No tindrà senyal, exacte. Sí, Com- i els que té la columna encara més, per si Com amb de els cas. refugiats. Els que venen del nord, perfecte. Ja si venen d'una altra banda, ja no... Penseu que... O sigui, doble sentit de circulació. Per Exacte, exemple, uns això pugen- va cap aquí i això va cap aquí. Si has de girar i vens del nord cap a l'esquerra, no tens preferència, si vens del nord, jo crec. Sí. Ah? Sí. Jo no me'n vaig... Home, has de mirar que no pugi ningú. No, és que puja, el C del passo és per l'esquerra, no per davant. Per tant, Estàs segurs? bueno, així com l'has dibuixat, el C del passo és per l'esquerra, per girar cap a l'esquerra, però si vas cap a dalt, llavors ja no hi ha C del passo. Per tant, si del sud vas en el nord, has de cedir el pas a la gent que va a l'esquerra, però no tenen preferències del nord que baixen per girar cap a la dreta. Cap a Cap a l'esquerra. la seva esquerra, però a la Però dreta del mapa. sempre tindrà... El del sud, tothom té stop, i que no té un ceda, no té Té un stop. ceda per girar cap a l'esquerra, però Clar, per per vigilar anar que cap a no- dalt no. Per vigilar que si Per baixa tant, algú. té preferència els del nord. Ah, però espera, baixar no poden baixar. Claro, no poden baixar. Ah. Sí, això és... Té És el doble preferència... sentit. Ah, no, vale. Té preferències del nord si no ve ningú. Sí. Però si ve algú de baix, té preferència els de baix sobre... Com se nota que feien un escape room, aquestes coses les teniu... sobre Jo sí que diria tots els del els nord, altres. perquè... Els de baix. Jo dic, resposta final, els de baix. Jo dic els de dalt. Sí, Tu dius els de dalt. Els de dalt, Adam Creu perquè va a de més baix. també tens... També. Tu tens prioritat si segueixes en la mateixa... Bueno, clar, però és que tu Però és que no pots segueixes. seguir, ha de girar per nassos. Sí, però no hi ha un stop ni res. Clar, bueno... Sí, però és que aquí no has de arriba, veure a si aquest té- no li importa si aquest va... Perdó, que t'he borrat. Cap aquí. Lo que té prioritat... Aquest no li importa si aquest va cap aquí. Sí, sí que li importa. Però sí, mira, importa, tu sí que vens li d'aquí, importa. tens un ceda, ell no el té. Tu vens d'aquí, tens un stop, ell no el té. Tu vens d'aquí, tens un stop, ell no el té. Miguel, que aquest no pot baixar, ha d'anar per aquí per nassos. Ja. Intentau descriure-ho el millor possible, perquè Vale. ve d'aquí, ve d'allà, ve de tu. Tu vens de baix. Se Se troben un de baix i un de dalt. Sí. Tens un ceda Sembla aquí, un xiste, se has troben. d'esperar, exacte. Ve un francès des de l'est i un alemany des del nord. Vale, tu tens un stop, ell té una columna que fa estret, però no té res. Anem, I si tu vens de l'oest, El CEDA està per si has de girar cap aquí, si vens del sud i has de girar cap a l'esquerra, o si ve algú que ja està entrant des de l'oest i ja s'està ficant. Però si no, el que baixa del nord no pot baixar cap a baix, per tant, només pot Exacte. girar. I si ha de girar cap a l'esquerra, s'ha de parar, perquè No, igual has hi de ha dir un la dreta, cotxe. la dreta del mapa, perquè la gent s'ubiqui. Bueno, és que jo ja m'estic liant. Dir-vos, important, que això és una cosa que no s'ha d'aturar comentat. perquè és que té un ceda La d'aquest. prioritat la tenen els intermitents del senyor que baixa del nord. Si no poses intermitents, no saben cap a on va, Claro. però si poses intermitent cap a la seva esquerra, que seria la dreta del mapa,
té prioritat és que baixa. Si l'intermitent és cap a l'esquerra, que seria la seva dreta, té prioritat és que baixa. Anem a donar explicacions, però jo crec que s'està fent aquí. Tu que has dit bien, el del nord, vale? I tu i jo, Joan, diem el del sud. No. Jo he dit el del sud. Jo he dit, és de sud amb una excepció, que és que és del nord baixi i vulgui girar cap a l'esquerra. Al revés, té més prioritat? No, té Perquè més ja prioritat girarà, és del ja nord. no es trobaran. Però que jo m'imagino aquesta... Jo no he estat en aquesta intersecció, però jo m'imagino que la columna l'ha posada a posta perquè dos cotxes passen justets. Sí o no? Vale, doncs per tant... Lo que aquí hi ha un fallo, que és en Mallorca, no sé per què ningú no ha pensat que aquí se podia ficar una escultura horrible. És aquí. L'escultura horrible és aquí. Està mal ubicada. Sí, és que teníem una mitja rotonda. Ja ho explicaré un altre dia. Vale, vinga, explica'm-ho tu. Anem a la resposta. La primera de tot és important recordar la jerarquia Exacte. de senyalitzacions. Qui du el BMW? No, en aquest cas, qui du el tractor? Alerta, que això només en van. No, és que... Bien, a nivell de preferències, Sí? qui té més preferència? Qui no té res. Qui no té res? Qui no té res té més preferència. Després... Al contrari, que estem de refugiats, també. Qui no té res, no té preferència. Després... Acceder al pas. I després I després, stop, que el dibuixarem molt malament. Ara mateix, desxifrant d'enigma, aquí, eh? Això és un stop. Que el tema... Podries haver fet una S i ja està. Enyop. Enyop. Ben, Molt bé. dit això, si aquí tenim stop i stop, en quin rànquing de preferència estan? El darrer de tots. Exacte, Abans això estem de tot. d'acord. No Val. mos interessa gens, aquestes persones. Tens Per pressa, tant, Fota. aquest se diu el pas. Aquest, que recordant que sabia que va sí. del sud cap al nord, té prioritat sobre l'estop de l'esquerra i de la dreta. Per tant, Per tant, el senyal de se diu el pas, si tanmateix té prioritat a damunt l'estop i damunt l'altre stop, en aquí li ha de cedir la prioritat. en aquest cas, la persona que baixa. A la persona que ve des nord. Efectivament. En qualsevol cas, En qualsevol, està en qualsevol cas, en qualsevol cas, un se diu el pas, havent-hi dos stops, Sí? és únic i exclusivament perquè que no té res. Doncs pues està mal dibuixat, això. No. Està mal No, posat. està mal raonat per part teva. Està mal posat. Bueno, Lots, fins la setmana que ve... Ara vos diré per què està mal... tu acaba d'explicar, però vos diré per què està mal fet, això. Sí, està molt mal fet, però... La qüestió és... Jo trobo que si ha de girar no té sentit. És de camins de Sant Llorenç, urbanisme i camins o concedir, revisar... No sé, que la setmana que ve mos patrocini el departament de... Dejarem de vosaltres. Si teniu més interseccions que volgueu que comenteu, mos anau Jo enviant. crec que aquí darrere hi havia moltes eines. Si hem d'anar a robar una senyaleta d'estops... sí. Vale, jo ara després diré una cosa, però tocava, Toni. Bien. Què passa? Que aquí, com veus, és que només m'ho escoltau, no ho veus, però tot el vial del sud Sí? se va eixamplant progressivament per anar en el doble sentit, en el carrer de doble sentit. Però què passa? Que a tota la zona de l'encreuament, entre columna que hi ha en el nord i estrenyiment... I això què és? Constrenyiment. Supos que és un Això és un mirall, és un mirall per... Jo crec que eren sols els teletubis. Exacte, el sol. Aquí també hi ha un mirall, però no l'he volgut dibuixar perquè ja eren moltes coses. Sí. Clar, aquí hi ha una situació de constrenyiment. Sí. Per què? Perquè si no hi hagués aquesta situació de constrenyiment, aquest ser del pas, se diu el pas, no tindria aquest sentit d'existència. Perquè podrien passar per amunt i per avall, sense cap problema. Però quan hi ha aquest constrenyiment aquí, s'ha de recordar que aquests s'han d'aturar quan ve un de dalt. Per cedir-li el pas, perquè aquí és estret. Total, que no passes mai. Què passa? Ara vos posaré, perquè vosaltres m'heu escoltat quan vos he dit que substituíem lleis viàries per barri. Per llei de barri. Vinga. Ara vos poso una situació. Allà, aquest cotxe aquí. Cotxe A arribant pel vial del sud. Jo insisteixo... Cap a dalt. Per no estar fent marxa enrere. Surt cap a dalt. Jo insisteixo que és important sempre la marca. Exacte. I també, si no, expropia-se. Expropiem aquesta casa, fotem un altre carril aquí i per amunt i per avall. L'autopista, que passi per aquí.
Bé, tenim aquest que arriba aquí. Sí. Vinga. I aquest que acaba d'arribar a la intersecció amb l'estop. Vale, cotxe B està entrant, o sigui, Sí. està aturat Què a podem- l'estop de l'esquerra. No. Està a punt d'arribar. Seguiré Ara, en la meva analogia Des de de- refugiats, els dos són negres, si arriba un cotxe blanc, passa ell. Si arriba un BMW blanc, aquests dos se tiren en estop. Serà molt feo, però passaria ell. Sí. Bé, Vale. qui Cervesa té- de vora per qui anar té- comentant. Qui té preferència? Per la teva Comencin. cervesa... Per la Aquest. teva cervesa... Però estan xerrant de barri. De barri és primer que arribi. És Jo primer crec que fiqui aquest cap a morro. on va, però aquest cap aquí no hi pot anar, No, perquè sóc ha de Aquest només pujar. pot anar cap aquí, cap a dalt, cap a A dalt, o cap al nord. a dalt dreta, a dalt, a dalt. Sí. Jo diries primer que fiqui morro. Val? Jo, si estem en llei de barri, sí. Fan, llei de barri segur és perquè no ets òbvia. És a dir, que jo crec que serà aquest, perquè en vera, saps, el que té l'estop ha d'esperar, però sent la llei de barri, Ara no anem a estan subvertir l'ordre establecido. Clar, ara no estan xerrant de l'ordre correcte, perquè en aquest cas sabem que qui té preferències és d'Estera. Anem. Però a barri, he de dir, cap dels dos té visibilitat. Si aquí hi ha un mirall... Aquí hi ha el de visibilitat. Ah, hi ha visibilitat? Aquí sí, aquí ets l'únic que no. Pues és el que miri Pues llavors l'altre- l'estop. és el que miri l'altre cotxe amb més intensitat de la mirada. No, llavors Perquè passaria primer el de l'estop. si no té perquè veu visibilitat, que arriba. aquest en comptes I no fa d'esperar el sol. aquí, ja espera aquí, i ja diu, i ara que ja tenc el morro aquí a la meitat, ja pas. O sigui, és que, Totalment perquè tu ja d'acord. surts d'aquí, Torna a recordar que hi ja ha comencen gent a que- mirar els dos costadets, ja estàs en meitat dels dos carrils, i ara tu en aquell li dius, hauries de passar tu, però com que jo ja estic aquí enmig, jo crec que si faig aquí i me'n vaig aquí a fer berenar, no te molest per res, no? Torna a recordar que la gent que vos està Sí. sentint per àudio, aquí... La gent que està escoltant això per àudio, que escolti el següent programa, i ja està. Spotify se pot mirar un vídeo. La qüestió, I si esteu a la feina, podeu mirar el vídeo també, no passa res. Sí, Si de esteu l'oest conduint, vos aturau Exacte. i mirau. I si sou de Sollarens, mira-ho. Punyeta. Mirau-ho. Que no hi ha ningú que ho També sàpiga. mirar el moment si plou o no, que després hi ha desastres. Exacte. Vale, en aquest de la cas... calle, jo el crec de que... l'oest, Una mà passa. mirant el programa així i l'altra de fora de la finestra per veure si t'acaba un gota. Vale, jo crec que tu tots hem tens dit... un altre, és que me'n faltava un, estic arreglant. Aquest també, si no? Sí, però dic... Aquest és el tractor que vendrà després. Sí. Vale, tenint això, d'acord. Quina Molt és bé. la solució que tu proposes? O que la llei proposa? No, m'estic La escalfant. llei, De la llei, Paula. mos diria que aquí, aquest, el que arriba per l'oest, s'aturaria Sí. perquè està veient que en arriba Té un visibilitat, d'això. Vale. d'aquí, aquest. I aquest té tan pinta de tranquil·lament. caminar rural, no té pinta... Com que veu... No, això passa per damunt del torrent. O sigui, és zona inundable. Segur que passa per damunt. Això canvia les coses. Prioritat màxima en aquesta gent que està A veure, equació. sobretot. A veure, equació. Bé, en situació normal aquest passaria perquè no ve ningú de dalt. Perfecte. Bé, com hem dit, en llei de barri, aquest, com que veu que aquest encara està un poquet en fora, Sí. un poquet en fora, me sua la polla, s'estop i me'n vaig cap allà on me'n vull anar. Tant sigui en el nord com a berenar a Sets, com ha dit en Biel. Bé, això seria la llei de barri. Molt bé. Anem a plantejar la situació 2. 2, vinga. Bona aquesta. Mos trobam aquí. Aquesta sí que és complicada. Qui té preferència quan mos trobam a l'est i a l'oest, dues persones a l'estop? Depèn d'on vagin. Aquest. Jo no te diria depèn de on vagin, perquè jo O sigui, diria vull dir, realment... en sentit és aquest cap aquí i aquest Això. cap aquí. Ah, Però passen els dos cotxes o no? En aquesta intersecció passen aquests dos Caben cotxes dos o no? cotxes. Allà, penseu que hi ha el constrenyiment que dificulta la passada, perquè aquí... És que jo te diria que en aquest cas, Ni idea, eh? En teoria és prioritat en els que venguin de la dreta, però com que te ve de frente... però alerta perquè el de l'esquerra, que entra en el constrenyiment, té dues opcions. Pot pujar cap a dalt o pot girar cap a la dreta, cap a l'est. I en canvi, el de l'estop, una... Tots dos tenen stop. Sí, però dic, estan El de l'oest, en vol dir. situacions igualitàries, només pot o pujar cap a dalt o seguir recte. En aquest cas, si tots dos s'haguessin de trobar en el constrenyiment, el de l'estop només tindria una possibilitat i l'altre tindria dues. Per tant, jo crec que el de l'estop de l'esquerra, de la dreta, perdona, el de l'est, De l'est? ha d'esperar a saber què és el que fa l'altre. Pues jo te diria el contrari, perquè el que està a l'est, o sigui, s'han de parar tots dos, ja no és top, això està clar. Però el que està a l'est, si va cap a l'oest, no està canviant de carril, realment. Sí que està Mentre canviant de que l'altre carril. està fent una invasió de carril. No està canviant de carril.
perquè no és el mateix. Ja des del moment en què s'acaba el seu i entra un altre, no és el Per mi mateix. és més... El de l'est té preferència. Una intersecció són camins que acaben a un lloc. Per Sí, tant, però hi ha un més aquí mateix no hi ha cap que tingui aquesta preferència del camí que... Jo que opino no això. Jorencins, Molt bé. si sou intel·ligents, hi ha tant de desastre, vos poseu un puesto de vent ambulant aquí i de la gent que ha d'esperar que ha de picar a Cristo, vos forreu. Estic segur que per aquí hi ha... Bona vendre fruites i manguitos per torrent i ja està. No, aquí el que fa falta és un taller de xapa i pintura. Sí, com a mínim. Et sou quasi pas. Què mos diu la llei? Des carrer. La llei mos diu que en cas de intersecció senyalitzada té preferència, i igualitàriament senyalitzada, té preferència és que vengui més de la dreta. Però és un cercle, sempre està més a la dreta. Val, aquí entra la llei del barri. Bueno, El primer que surt. El Fernando Alonso, la llei de Fernando Alonso. O sigui, aquests dos arriben, se miren en els ulls, allà, al moment de... exacte. I el primer que surt guanya. Efectivament. És una justa medieval. Sí, més o manco. Sí. Exacte. I si pot tots treure... I si tots dos... I si tots Rotllo dos... quadri que te ponen un pinxo de la roda. Efectivament, i si tots dos tenen la valentia De passar. sortir, pues se troben aquí enmig i passa el que han dit abans de la situació de a una carretera estreta, què passa? Que se baixen les finestres, se diuen un normal imbècil, me cago en tots els que te van fer, i després el que se desqui primer fa un poc de marxa enrere, l'altre passa i segueixen la seva vida. Que haguessin tardat menys esperant que no discutint. Sí, efectivament. Sempre és, que tem pressa, doncs pues deixa de discutir. Efectivament. Bueno. Exacte. Aquesta és la situació. Calla i tira. Calla Sí, i tira. sí, que no m'embossis. No borris, que queda més guai així. No, que si no s'entén. Sí, no, és que... Perquè ara s'estan tenint moltíssim. Arriba la situació culmen. Coolman, vinga. Vinga. Tenim 3 cotxes, suposo. Són homes amb un culasso que flipes, un culmen. Sí, exacte. Bé, tenim en el sud, Sud. cotxe arribant. Vale, cotxe arribant des de En el sud, nord, cotxe baixant. cotxe baixant. Sí, perquè si fos el cotxe que se'n va cap a dalt, llavors quin problema té. Val, Bueno, per discutir. en aquest cas, és simple. A Sant Llorenç no bastant, perquè a Sant Llorenç passaria que aquest se li suaria un quintà. Se diu el pas i s'aniria per amunt i aquest s'hauria d'aturar aquí, perquè Sí. hi ha el constrenyiment, perquè aquest passàs. Sí? Però bé, no és la situació que plantegem. Jo, que no hi ha rotonda ni res, Ara el que faria seria plantegem- aparcar aquí si no hi ha línia groga. Ara Ja està. plantegem que aquí Sí? arriba un tractor a l'estop de l'oest. Sí. Però no Qui un té tractor. preferència? Un tractor. no un tractor. Té Un tractor. A preferència. les 7 del matí. Té preferència el tractor perquè la pagesia és més important que qualsevol altra merda que vagis a fer. Que a més passarà ahir davant i tu després, si ell se'n va cap aquí i tu has d'anar cap aquí, li hauràs de menjar el cul, Durant tota l'estona. sí, fins a arribar a Vilafranca. De fet, diré més, pujaré la posta. N'està arribant un pel sud, n'està ja quasi en l'encreuament. Un pel nord i hi ha un segon que ve pel nord a darrere. Vale, no. Qui té preferència? Té preferència el El tractor tractor sempre. perquè aquest s'ha de frenar, provoca un accident i ja es pot passar durant tot el dia sense problemes. I els del sud s'atura també dient Isto Déu, quin Cristo que s'ha muntat No, aquí. perquè un tractor si provoca un accident no s'ha de parar mai. Aquest és el que ha de trucar a la policia. Efectivament, en el cap del tractor té preferència ell. M'ha passat avui de matí quan venia cap aquí. Mira. Anaves a O sigui, xerrar... Ja havies pensat en xerrar d'això i justament t'ha passat. Exacte, o sigui, ha estat finíssim, gràcies. Reviseu-vos el codi de circulació, per favor, llorencins com a mínim, els altres més un poc igual. Jo tinc una proposta. Ui, que comença a pujar Saigo. Saigo. Deixa d'enredar-ho tant. Jo tinc una proposta, llorencins, llorencines, I Llorenç també, que potser no ets allà, però si no en Llorenç també t'interessa. Dir-vos, jo tinc una proposta per solucionar aquest problema, a part de posar semàforo, primer de tot, per solucionar També tot. els fumaríem. Bueno, ja, però com a mínim ja hi ha un semàforo. Home, Ja semàforo no té entitat. Un stop, si te fotes un stop, t'atures l'examen i... Ajuntament de Sant Llorenç, aquí, un banc per les senyores que se seguin a veure el panorama. Jo tenc una... La meva proposta és la següent. No sé si... Bueno, Guillem, canviem el posto. No, passa. Ui, meva proposta... ui, quina imatge. Espera, Ui, me sé que damunt en Guillem. Vale. Uf. La meva proposta és aquest del paso
El foc de la càmera ho està passant puta. No és necessari, aquest d'aquí no és necessari. Llavors, Cap fer del pas és necessari. prioritat màxima per el que baixa i posam aquí, bueno, en aquest cas seria així a meitat, el C del passo aquí. Passa sobre estret, t'han dit. És igual, però C del passo aquí, el que significa que provocaríem que aquest s'hagi d'aturar si aquest gira cap allà. Però heu de fer això tan guai de borrar C del passo d'aquí, però que... Però puc explicar. Posant un de nou, però que l'anterior encara se vegi. Que això queda molt bé. Espera, un segon. Posar el C del passo aquí per si aquest ha de girar i marcar una línia, encara que no serveixi de res, encara que no passin, marcar una línia com a que aquest d'aquí té prioritat sobre aquest. Llavors, té prioritat és del nord cap a baix i aquest ja s'entén que... Te'n recordes que hem xerrat que aquí hi ha un constrenyiment, no? Sí. Sí, val. I si Però el que aquest s'atura aquí, és que aquest de s'estopa o la boteria quedarien així. Exacte. O sigui, aquest morrojito és el que passa cada dia a Sant Llorenç. Però és que això és el que s'ha de fer per posar això aquí. Que sembli que has fet alguna cosa, però que en realitat no has fet res. No sé si m'enteneu. Però és que no fa falta, si ja passa sense... Bueno, però l'Ajuntament així gestionarà... Ajuntament, una rampa i si tu vas molt ràpid, zum! I ja està. Prioritat màxima. La meva proposta és francotirador aquí i és que se boti aquest stop. Jo només vull dir, en la meva defensa, que la meva proposta almenys ha estat circulatòria, les altres són violentes. Sí, no, és que hi passa cada dia, és violència. Ja és violència. Ara aquí... De fet, si me passava aquest clip, l'enviaré a l'Ajuntament de Sant Llorenç. No, és que tot el programa li enviarem... Això és, aquí el francotirador, aquí hi hauria en Kennedy, i s'ha acabat. I abans de que pogués disparar, les riades s'haurien duit en Kennedy. Bueno, dir-vos... Fins aquí el repat circulatori d'avui. Torno a repetir que això li enviarem a l'Ajuntament de Sant Llorenç, no perquè trobi solucions, sinó perquè se n'adoni que això provoca discussió, inclús gent que no és de Sant Llorenç. Exacte. Per tant, és un tema a tractar. Jo no aniré a Sant Llorenç per por de trobar-me aquest creuament. No, jo aniré és el meu Vietnam, Vull dir... Jo aniré allà expressament a fer fotos i bueno, com si fos una atracció. Però tu vas amb moto, tu ja t'ho saltes tot de per si. Dir-vos, Joc d'interès cultural. Arribam a la secció de preguntes. Dali. De moment, bueno... La setmana passada vares guanyar tu. L'anterior, he de dir que no me'n recordo qui va guanyar. El primer programa de novembre no me'n recordo qui va guanyar, ja ho sabrà. Però de moment, anem a dir que tu tens un a l'espera de saber. Vale? Pregunta. Aquesta és real, Vale. Quina és la distància mínima recomanada per mantenir-se darrere d'un altre vehicle quan es condueix en condicions normals de trànsit? Sabem que no s'aplica en els BMWs, ja he fet aquesta broma 3 vegades, no fa falta tornar-la a dir. Però el que està davant està bo o no està bo? No ho saps. A. 1 metre per cada 10 km per hora de velocitat que duguis. B. La regla dels 2 segons de distància, si en 2 segons has arribat en el lloc on estava ell. C. 50 metres independentment de la velocitat. Quina d'aquestes 3 és? No me'n recordo. Torna a repetir. A. 1 metre per cada 10 km de velocitat. Això, torna a repetir que la resposta és la que se recomana, és oficial, anem a dir-li així, i que altres coses no, però això sí que ho he cercat. Aquí sí que he fet periodisme, no he cercat ChatGPT ni res. 1 metre per cada 10 km de velocitat, 2 segons de distància entre cotxe i cotxe, 50 metres independentment de la velocitat que duguis. He de dir que jo ho sabia en cotxes de distància, o sigui, 2 cotxes de distància. O sigui, 2 cotxes imaginaris... Clar, quan te la pinten en terra, d'això que hi ha com a túnel i tot això, és molt. És a dir, que la normal deu ser menys, i quan està pintada és més. Jo diria la dels 2 segons. És que 2 segons... Perquè si no, si dius, quan vas a 20 km per hora pots estar a 2 metres. 2 metres és molt poquet. Quan deixa, saps? Bueno, però en una... Sí, però 1 metre per cada 10... Això vol dir que quan vas a 10 per hora... No, però quan vas a 120 vols dir que vas a... Anirà a 12 metres, és molt poquet. A 10 metres no va ningú. Vull dir, vull dir 10 metres, 10 km per hora no va ningú. No, però a 120 aniries a 12 metres. Però no s'aplicaria aquesta norma. Jo això és el que diu Antoni, jo recordo els cotxes. En els 10 km per hora no s'aplica aquesta norma. Perquè se suposa que si frenes
que frenes no hi ha... Man, torna a treure la pissarra. Vale, vam. Heu de triar. A, B o C? Bé, perquè sí. B perquè sí. Bé, ets de 2 segons. 2 segons. Vinga. No, borra, que Vale, no sé de cap manera. Vinga. Jo me'n vaig a la de metro per... Metro per quilòmetre per hora. Per 10 Jo quilòmetres també per hora. m'ha pareix raro, però m'ha quedat clar. La tercera quina era? La tercera és 50 metres independentment de la velocitat. Si vas a 20, doncs 50 metres. Si vas a 30, 50. Si vas a 120... Si 12 t'apareixen 50. molt, 50 què? No, 12 m'apareixen poquets. Però... Perquè aquestes normes sempre són ultraconservadores. Després, a la realitat, ningú va en això, però... És un concurset com per fer-ho ràpid, Sí, vull dir, 12 segons. 2 segons i vosaltres, un metre per tal. He de dir que la resposta és... 2 segons! Molt bé. Lo que dur Joan Egit sí que està encantadíssim. La distància de seguretat. Exacte, la resposta és 2 segons de distància. Se recomana que en condicions de conducció normal un conductor mantengui la distància mínima de 2 segons darrere un vehicle que tingui davant per garantir temps suficient de reacció en cas de frenada sobtada. Això se pot adaptar segons les condicions de la carretera i el clima. És a dir, si hi ha un clima com, per exemple, boirós, més espai... A Sant Llorenç hi plou. Ajuntament de Sant Llorenç, si me necessiteu per res... Per tant, espereu 2 segons a passar per la terrentada no, per la intersecció. Jo, Joan, cada 2 segons un cotxe. Te diria que no estic d'acord perquè he vist moltes vegades en Fernando Alonso anar menys de 2 segons al davant i no sabràs tu conduir més que en Fernando Alonso. Tampoc s'apliquen les normes del carrer a un circuit professional. Com que no? Bueno, n'hi ha que s'ho pensen. Ojalà! I si no xerrem... De fet, si volen que xerrem d'altres temes circulatoris i fem repàs d'altres situacions, com per exemple rotondes. Rotondes. Això ja és too much. Jo... Deixeu-nos comentaris de què voleu que xerrem. Hi ha una de les coses que també podríem comentar, però realment és molt fàcil de comentar. En vies interurbanes, si hi ha 2 carrils, no t'has de posar a la dreta obligatòriament. Pots anar a l'esquerra o a la dreta, no hi ha carril No, de... vies urbanes. Vies urbanes. Ah, sí, perdona. Interurbanes, sí, vies urbanes. Però jo he donat la raó, he dit, a mi m'agrada anar per la dreta. Per exemple, Hombre, com que sent de dretes és el que té. Això és... carrer Manacor, o sigui, el carrer de Palma, carrer Manacor, fins a la rotonda, ha decidit posar-se a la dreta, que qualsevol palmesano sap que és el més estret i és que més cotxes surten de les interseccions. I més gent se posa en doble fila. Exacte, és el que està a l'autobús. Ell ha decidit triar lo difícil perquè sí. Perquè així practica. I de fet no hi ha ningú per l'esquerra i s'atura un davant tu diu no, però jo he triat la dreta. No poden passar. Ara ja... Exceptuant la via Patreon, que vos podeu posar tant a la dreta com a l'esquerra, que serien refrit de matances, 5 euritos, refrit de peix, 10 euritos, i mos aportau aquí i que això segueixi creixent i a dur més sorpreses, més cosetes, més... I ja ho sabeu, si voleu comentar una intersecció, mos la podeu enviar, ja veurem si la comentam o no, però si vos feis Patreon i mos envieu la intersecció, segur que sortirà, i si a més mos envieu 10 euritos, refrit mariner, no només sortirà, sinó que anirem allà, bueno, ja veurem, però si hi ha algú que ho fa, anirem allà a la intersecció que vosaltres vulgueu, a fer-li un parell de fotos i tal, ben fetes per Estudi de camp. Estudi de camp. Així que res, Toni, circulació, glosa, pots fer-ho sobre aquella intersecció o circulacions en general... Soc com en Manacor i no puc anar com en Nadal i firmar la càmera. Així No. Bueno, no sé, no han fet avui la ovació a Giralluna. Per tant, primer de tot, agrair tant a Giralluna com a Ona Mediterrània que fan possible aquest espai, aquest decorat, aquest finançament. Res, l'ovació a Giralluna primer. Giralluna! Giralluna! I ara l'ovació que és més escàntic d'Ona Mediterrània, que és Ona Mediterrània. Espera haver entonat. No hem entonat cap. No, ja ho sé que no. O sigui, és el secret. Cadascú sí, però en el seu to. Després posarem... Sonarà bé perquè és un refrit de desentonaments. Posarem autotune. I bueno, ho tens o no ho tens? Crec que sí. Creus que sí? Vinga, va, no esperem Aquesta més. ha de venir preparada de casa. No se deuen preparar, les gloses. Passa de Sant Llorenç. Tens... De carrers n'hi ha més de 1000 i tu sempre has de triar qui
quin millor te convendrà segons siguis teu estil. Te pots fumar el carril i distància en condicions. Tu tens les teves raons per sentir-te com el rei i per fumar-te la llei anar com sortir dels collons. Bona! I de Hashtag res... Ajuntament de Sant Llorenç. Ajuntament de Sant Llorenç, si voleu patrocinar-nos aquest espai, vos ajudarem en infraestructura viària. Ja veus que potser no solucionen res, però qui ajuda i fa el que pot... No I riurem. Sí. Així que, hem decidit que acabarem els programes en la claqueta. Sí. Així que res, fins la setmana que ve. Adeu.